Hola, sóc Trini, treballo a Textil. Aquest mes treballaré de dilluns a diumenge sense tenir cap dia de descans, amb jornades de més de 8 hores diàries. Algunes setmanes ni es respecta el descans de 12 hores entre jornada i jornada. Estaré un mes seguit, des del 25 de novembre fins al 25 de desembre, per un sou de menys de 1.000 euros al mes.